Por. Preocupació. Incertesa. No sé quant temps vam estar a la sala d'espera. Unes 4, 5, 6 hores. Va ser etern. Ja portàvem massa estona. Aleshores va sortir la infermera. Ens va dir que havia perdut molta sang. Que l'operació s'havia complicat. No sabien què pensar, la meva estava molt, molt tens. Molta, molta ràbia i impotència. Va sortir el metge i ens va dir que l'hemorràgia havia parat. Havia de reposar força, però al final tots vam acabar molt més tranquils. Hem pogut aturar l'hemorràgia. Per sort, hem tingut prou sang per realitzar l'operació. Jo recordo poc d'aquells moments, per no dir res. Però quan la família i els amics m'ho van explicar, només podia sentir-me agraït. De fet, encara m'hi sento, per tota la gent que de manera desinteressada dona sang per ajudar persones que segurament no coneixeran mai. Així que aquí estic. Em dic Nacho i entre tots vosaltres m'heu donat una segona oportunitat. Gràcies. Gràcies. Gràcies.